Sí, hola. Bona tarda, benvinguts, benvingudes a la sessió Espais Gestió del Coneixement número 55. Ja hem perdut la memòria, número 55. Agrair la presència de les persones que esteu en presencial, benvinguts, benvingudes, i també, efectivament, les persones que esteu, nos esteu seguint des de casa o des del vostre lloc de treball online. Agraïts, molt agraïts. Ahir a la meva casa llegia el blog de l'invitat d'avui, Albert García Pujadas, i la referència deia Inconformistas para cambiar el mundo. Jo us he de dir que Infinitely és un agregador de feeds, de contingut, i Albert, jo te tengo en favoritos. I la primera que em ve sempre és i fa temps, i no vull canviar perquè tot el que, però jo crec que estàs invitat per això, tot el que escriu està molt relacionat amb la temàtica que toquem en l'espai de gestió del coneixement, molt, molt, molt relacionat. I ahir deies, Inconformistas para cambiar el mundo, feia referència al llibre Audacia en el liderazgo para cambiar el mundo, i deies, i és una reflexió que comparteixo, dice, hay días en que uno se mira, l'escriu en el blog, jo també tinc un en castellà, hay días en que uno se mira al mundo con una cierta resignación, reconociendo que podríamos estar haciendo algo más para nuestro bien común. Tenim aquí un pessimisme existencial. Días en que deberíamos estar buscando la oportunidad de hacer un cambio, de hacer algo con propósito transformador masivo. Jo crec que toques la fibra a moltes persones que estem mirant la evolució accelerada i tenint una certa ansietat. No crec que arribem a ansietat, però s'aproxima. Alguna cosa del que podem, la nostra influència tocar, podríem fer. Albert no ho sap, però ja ho està fent. La quantitat de llibres que estàs referenciant en el teu blog i que evites que persones que volen també saber però que no tenen aquesta capacitat de fer una redacció acurada, blog per blog, capítol per capítol, un vídeo incrustat. Això és, té molt valor. Molt valor. Jo m'informo de moltes coses que després parlo perquè les he llegides en el teu blog. I abans, en l'època del blog, tira que vas, però en l'última època que tothom ha desistit de compartir el coneixement en aquest nivell, sí, en tuits o en alguna referència en LinkedIn, però fer la feinada de fer això, jo crec que a mi em serveix i conec moltes persones. Per això dic que jo favoritos i no ho canviaré. I a partir d'aquí, si voleu estar informat del que es publica, aneu al blog d'Albert García Pujada. Dit això, molt breument, quan llegia la referència que posa en su blog biogràfica, remuntem, tu dius, 25 anys d'internet, jo una mica més, que parlaven d'Eres Mas, parlaven d'Altavista, parlaven de Terra. Era com una immersió en la part més profunda del que havia estat internet i que ara ningú s'acaba reconeixent en això. Ara ja hem evolucionat tant i ara, em deia Albert, que ho dirà, estem al principi de cicles de dècades, en una dècada que podrà ser prodigiosa. Jo crec que avui estarem tots pendents a veure què expliques. Dit això, Albert ha passat també, com tots, diverses etapes. La primera etapa lligada al màrqueting en aquest nivell d'inici d'internet, una segona etapa ja més concreta en una empresa que tens en un altre soci, que és Foxeyes, i últimament també mantenint aquesta empresa com dos o tres elements importants de serveis, profe en la School Management Barcelona de la Pompeu Fabra en màrqueting, cofundador del màster en màrqueting. I en l'última època, en l'àmbit de salut, més bé de farma, de farmacologia, fent també aportacions en aquest àmbit de màrqueting. Jo crec que tenim avui una persona inquieta que
ve a reflectir també el que diem de superpoders, encara que sigui per aquella via de compartir, que és un element molt important, i que faràs una fotografia, jo crec que molt interessant i molt actualitzada, de què està passant i on anem. Jo, per a mi, és una bruixola, llegeixo el teu blog, i jo volia compartir amb totes les persones que estan seguint aquest espai de gestió del coneixement, que aquest nivell de posar-nos al dia lo puguem fer a un públic més ampli, quan vulguis, Albert. Moltes gràcies, Jesús. En primer lloc, agrair-vos als que assistiu presencialment i als que esteu seguint en remot. Agrair al Centre d'Estudis Jurídics la invitació i al Jesús específicament que sigui seguidor del blog, un dels seguidors del blog. Si em permeteu, jo vaig a fer una presentació i no és tant per mirar-me al melic, sinó perquè el que explicaré posa en context algunes de les afirmacions que faig més endavant. Efectivament, jo estic molt lligat al tema de l'aprenentatge continu, en diferents àmbits. Com deia el Jesús, ja són 18 anys d'un màster de direcció de màrqueting. Bàsicament, el que em serveix això és per tenir perspectiva de, durant 18 anys, 18 edicions, veure el perfil de públic que ha anat passant, perquè al final són nois i noies entre 25 i 40 anys que han anat passant durant aquests 18 anys. Per tant, dona una certa perspectiva de com ha evolucionat el coneixement i les prioritats de les persones, avui va de parlar de persones. Després, en Foxeyes, que és una empresa essencialment de software que es dedica a organitzar o ajudar organitzacions a com estructurar l'aprenentatge i com treure una optimització, un millor rendiment de l'aprenentatge. Val? I aquí hem entrat al món del software i de les dades. I després com a mentor i inversor de petits projectes que estan sorgint, que són molt interessants, un d'ells, el de Dito, que bàsicament es dedica a través de l'àudio a desenvolupar cognitivament els nens i nenes de 0 a 8 anys. Entre altres coses, com deia el Jesús, em van convidar, vaig tenir l'oportunitat d'iniciar un projecte que és Deps Health, que bàsicament el que es dedica a desenvolupar fàrmacs sobretot en l'àmbit d'antivirals i antibiòtics. Perquè us feu una miqueta d'idea, desenvolupar un fàrmac pot portar de l'ordre de 15 a 20 anys i nosaltres el que fem és a través de computació, d'informàtica, i d'una sèrie d'eines, tractar que les fases inicials d'aquest projecte del desenvolupament d'un fàrmac escurçar-lo amb un 95% del temps. En aquests moments desenvolupant un anti-Covid, que pregui l'anticovid amb Canruti, per tractar de donar accés a un fàrmac que sigui de fàcil administració, que tingui un cost accessible i que tingui efectes inclús preventius. No us parlaré de les amenaces que tenim a nivell de virus i de més, tot plegat acabem de sortir d'un primer episodi. Només us puc dir que parlant amb els científics, que això és el... Malauradament, és el primer de molts esdeveniments de cara al futur que sorgiran al voltant de canvi de latitud d'una sèrie de malalties, transmissions, etc. etc, etc. Però bueno, avui no és objecte de la xerrada. I després estic en altres àmbits d'aprenentatge, que bàsicament el que m'interessa és el software, la softwareització. O sigui, com tot el que pugui ser software serà software. Diem que el software s'acabarà menjant pràcticament tot. Estic en aquest focus. I també amb el focus de com el hardware low cost ens pot ajudar o a facilitar aquesta transformació. Dit això, i perquè em posat també en context personal, tinc 56 anys, soc pare de dos fills, que jo no viu a casa. Això també m'ubica en un altre context vital, ho dic perquè les afirmacions que faré aquí s'han d'emmarcar dins d'aquest context vital i em defineixo, com deia molt bé el Jesús, un inquiet professional. Val? Crec que necessitaria viure tres vides per fer el que realment em ve de gust fer. Per tant, bueno, es tracta d'aprofitar al màxim el temps, que és el recurs més valuós del que disposem. Anem a parlar, el títol de la xerrada és Superpoders del segle XXI, val? I com ser professional sense data de caducitat. Quan el Jesús em va parlar d'aquesta xerrada, de com navegar per aquest món, entendre com prendre aquest món, mireu, jo segueixo, o tracto de seguir,
gurús, experts en diferents àmbits, i la conclusió és que mai ningú l'encerta. Això ja ho sabíem, però per més que es publiquen llibres, articles, papers i demés, ningú l'encerta perquè les coses són com són i estem en un món complex que després ho veurem. Per tant, o sigui, la primera afirmació que faig jo és no us vinc a portar aquí un mapa del que succeirà, sinó que vinc a portar-vos és un antídot que jo m'he aplicat a títol personal, per això aquest context personal, un antídot per com abordem o com abordo jo el present i sobretot el futur. I d'això va la xerrada. La primera consideració és que ens van prometre que la tecnologia, els gurús del segle passat deien que la tecnologia arribaria un moment que transformaria la nostra societat en una societat pràcticament d'oci, que la nostra feina, la nostra preocupació seria en què ocupem el temps i a què ens dediquem per viure millor. S'ha de dir que la cosa no ha sortit exactament com estava prevista. Val? Què ha passat? Bé, bàsicament, ha passat que el que acabem patint és un moment d'acceleració, atacs d'angoixa, ansietat, accidents i atacs cardíacs, accidents cardiovasculars, tot perquè vivim en un món que ha canviat de velocitat, que en lloc de viure de forma relaxada, tranquil·la i disfrutant de la vida, anem així. Val? I tots en major mesura vivim aquesta situació d'estrès en la qual, a més, tenim la consciència que cada vegada va més ràpid i cada vegada és més difícil seguir el ritme. Aquí hi ha qui diuen l'efecte de reina vermella, inspirat amb el conte de Lewis Carroll, de la segona part del Tiana País de les Meravelles, que deia que la reina diu que en els seus súbdits han de córrer cada vegada més perquè les coses canvien tan ràpid que ells, per mantenir-se en aquell lloc, han de córrer cada vegada més. I això s'ha estudiat a nivell biològic, que és el que succeeix. Bueno, l'escenari que és tot això és que les coses, lluny de ralentitzar-se, lluny d'anar més lentes, s'acceleren. I aquest és un efecte que està estudiat i que hi ha evidències científiques. Aquí ens porta la primera paradoxa. I és que té una lectura positiva i una lectura negativa. La positiva és que, bueno, gràcies a això, les innovacions augmenten i això és algo profitós en molts àmbits, com el deia abans, el de la salut, però no només el de la salut, hi ha molts àmbits en els quals ens sentim beneficiats. Però això significa que la competència per sobreviure cada vegada és més dura i més complexa. Val? O sigui, a nivell de competitivitat, com a éssers humans, cada vegada ens veiem més pressionats pel nostre entorn. O sigui que, evidentment, pots fer l'acte de desconnectar i anar-te a viure a la muntanya o desconnectar-te del món, però simplement és una opció complicada que el 99% de la gent no la segueix. Per tant, el 99% de la gent seguim jugant en aquest terreny de joc que va accelerant. A diferència del que parlava abans, l'evolució no és biològica. L'evolució, sobretot, és d'idees. I aquesta és un competim. Competim pel món de les idees. I fixeu-vos, mirem al nostre voltant, competim en tots els àmbits. Les empreses per atraure el millor talent, inversors, millors startups, competint entre altres empreses per captar i per retenir clients que paguin pels serveis i pels productes. Els empleats competint per aconseguir una vacant o per pujar a l'escalafó corporatiu. Això és així. I inclús també els científics pels papers, el finançament, les publicacions, etc. I tots plegats, el que estem competint en aquest, diguem, mercat de les idees és per captar l'atenció tots plegats. Tots competim permanentment per l'atenció. O sigui, estem realment en una economia de l'atenció. El dia segueix tenint 24 hores. Això no ha canviat. Crec que difícilment canviarà. Val? I les nostres vides són el que són. Per tant, el que entra s'ha de fer lloc, ha de fer espai amb el que hi ha. I això cada vegada ens genera una tensió més elevada. És l'escenari que dèiem abans, no? Que produeix un estrès brutal o aquesta sensació de vertigen. La sensació de vertigen que estem vivint permanentment. Vivim en un moment de muntanyes russes emocionals. Si estem canviant paradigmes en tots els àmbits, polítics, socials, econòmics, de salut, permanentment. I això ho estem vivint d'una forma comprimida amb molt poc espai de temps. Podríem dir que el que es vivia abans
en 20, 30, 40, 50 anys, nosaltres estem visquent cada vegada més en períodes de temps més curts. I sabeu què? Psicològicament no estem preparats per això. O sigui, nosaltres hem nascut, hem crescut, ens han educat, hem après en un món les coses anaven a una velocitat determinada. El nostre sistema operatiu es torna boig amb aquesta velocitat i aquesta acceleració. Aquesta és la realitat. Llavors, quan parlem de com mirar el futur, com navegar per aquest món, l'única recomanació que us puc fer, i que insistiré en això, és que més que mirar cap allà, mirem cap a dins i pensem com podem nosaltres sobreviure o què podem activar, quines tecles podem tocar per sortir, si més no, no gaire mal parats en aquests nous escenaris que s'estan obrint. Es parla de la regla dels 10 anys, i aquí un dels defensors és el Raymond Kurzweil, que és el cap d'enginyeria de Google, que el que ve a dir en resum és que cada 10 anys el paradigma d'acceleració es duplica. Això vol dir que en 10 anys duplica, al cap de 10 anys més ja no és per 2, és per 4, després per 8, després per 16, 32, 64, 128. Això què vol dir? Que en una escala de temps molt petita, si això ho pintéssim amb una gràfica, simplement la gràfica, més que una inclinació, és simplement vertical. El creixement és vertical, l'acceleració és vertical. I això és el món de les idees, sobretot, perquè biològicament no hem canviat. I seguim sent igual d'imperfectes que érem fa 10, 20, 30, 40, jo diria que pràcticament 100 anys, tot i que vivim més o bastant més. Val? Per tant, això, el món canvia de forma accelerada i cada vegada canvia més ràpid. Endavant. Tot això, quin món ens deixa? Bueno, es parla, suposo que heu sentit parlar en algun moment del VUCA. El VUCA és un concepte que deia volàtil, incert, complex i ambigu, que era un concepte sorgit de la Guerra Freda. I és quan parlàvem del món de dos pols oposats, la Guerra Freda i de més, es parlava d'aquest món complex i ambigu. Això ha canviat. Ja es parla en els darrers anys del món Bani, el món caòtic, val? Que bàsicament és per això fràgil, trencadís, que genera ansietat, sobretot que no és no lineal i és totalment incomprensible. Val? I nosaltres seguim jugant en aquest terreny de joc. O sigui, amb prou feines ens vam acostumar al VUCA i que de cop i volta ens canvien i ara ens diuen Bani, que és allò de dir, és caos total i absolut. Fixeu-vos als nostres darrers 10 anys. De bojos. O sigui, quan pintava abans la muntanya russa, és que és una autèntica muntanya russa. Qui està preparat per aguantar aquest ritme de canvis, aquestes sacsejades permanents, que quan dius ara ho tenim tot controlat, resulta que patam, passa alguna cosa que canvia totalment el guió. Val? Tot el que veieu aquí, després ho tindreu el document, per tant, inclús els enllaços que no són visibles, per tant, no patiu. La primera mirada que jo us convido, i el fil del que comentava abans el Jesús, és hem de buscar noves formes de... Bona tarda. Hem de buscar noves formes de treure i de buscar informació. Jo sóc un amant de la lectura i dels llibres, i per tant em sembla que aquesta metàfora, que no es veu gaire bé perquè està tapada per la barra del... Però és una imatge, una instal·lació... És una instal·lació que va fer el Jorge Méndez, un llibre, com canvia el mur la lectura d'un llibre. Com pot canviar un llibre la comprensió de certes coses. Val? Us ho vull compartir perquè jo em sento molt identificat amb aquesta imatge. Perquè avui us compartiré algunes lectures, alguns llibres en cadascun dels apartats, algunes lectures que van enllaçades amb un breu resum, que qui vulgui hi accedeixi, perquè hi ha lectures a vegades que canvien la forma de veure les coses. No sempre, però hi ha algunes que sí que canvien. I algunes d'aquestes lectures les compartiré avui perquè entengueu, com a mínim, si algú té curiositat per submergir-se i aprofundir, que pugui fer. Val? Algú ha tocat? Correcte.
Primeres lectures que us recomano, al fil també del que comentava abans amb el Jesús, dues lectures que són totalment... Hi ha més de 50 anys de separació entre una obligació i una altra. Per un costat, la singularitat està cerca del Ray Kurzweil, el cap d'enginyeria de Google. Aquest senyor va dir ja fa molts anys que sobre el 2030, por ahí, la intel·ligència artificial, la superintel·ligència, superaria el llindar o les limitacions de la intel·ligència humana. Val? I això està dins d'una corrent que en aquests moments està vigent, que ens diuen i ens parlen de que la intel·ligència artificial és totalment, absolutament inevitable. És a dir, que acabarem tots una mica com Terminator, quasi bé hostes de màquines intel·ligents que en algun moment determinat hauran superat l'humà i ja està. No? I que això... Ah, i a més a més ens trobaran la feina. O sigui, no sé per què servirem exactament, val? Però entre les màquines que ens manaran, que faran la nostra feina, nosaltres quedarem com a subjectes vegetals o alguna cosa similar. Val? Aquesta ha estat una visió i una mirada que s'ha imposat històricament. De fet, això ve del Turing ja fa bastants anys, pràcticament un segle. Històricament s'ha imposat aquest relat d'inevitable al llarg del temps. I ara mateix estem vivint un hype amb el tema d'intel·ligència artificial, sobretot intel·ligència artificial generativa. Estem vivint un hype en aquesta direcció. Val? L'altre punt de vista, és el que parla del mite de la intel·ligència artificial, justament és la millor rèplica que ja s'ha publicat fins ara, que s'ha publicada fa un parell d'anys, d'aquest senyor que diu justament el contrari. Diu, senyors, en aquest moment estem vivint el boom de la intel·ligència artificial de segona. Els científics, que en saben d'això i que et porten molts anys investigant amb això, saben que pel camí que anem en aquests moments, exactament que estem en aquests moments, no aconseguirem la intel·ligència artificial general. És a dir, aquella intel·ligència que permet entendre el context social, les emocions, etc. O sigui, no va per aquesta línia que en aquests moments, on hi ha aquest hype, on s'ha generat aquest hype. I poso això, aquests dos exemples perquè a vegades hi ha certes lectures que poden obrir els ulls i treure o ficar por a vegades també, o contradir tendències generals, perquè ara sembla que si qualsevol negoci, qualsevol projecte que no porti intel·ligència artificial, sembla que sigui un projecte de segona. Fa 4 dies era el metavers, abans van ser les criptos i l'NFT, i abans el Big Data. Val? Bullshit. Ni cas. Ni cas. Val? Després parlarem de més coses al voltant d'això. Com preparar-se pels xocs, com preparar-se pel xoc que ens ve? I coses que, o recomanacions que us faig. Bàsicament, vivim un món de competència, abans ho dèiem, la competència per les idees, i podem resumir-ho en tres àmbits. Una cursa contra la gent, una cursa contra el món i una cursa contra les màquines. Són opcionals, però poden ser també acumulatives. Pots optar per cap, per una, per dues o per tres. La cursa contra la gent significa malgastar probablement, aquest és un punt de vista molt personal, malgastar la teva vida lluitant contra tots els elements i sacrificant la teva vida per poder aconseguir certes coses. Això significa dedicació en jornades de 12 hores, sense cap de setmana, prescindint de la família, passant de la salut, dels amics, etc, etc, etc. Val? Jo abans era dels que pensava això. O sigui, jo he tingut èpoques de la meva vida on he treballat 15 hores diàries, sense cap de setmana. Val? No val la pena anar en aquell lloc. No val la pena. L'altre és cursa contra el món. Ens agradi o no, juguem en un mercat global i en aquests moments estàs jugant a Champions i és una competició on el primer, en tot cas el segon, s'ho porten tot. Per tant, és una cursa en la qual ens hi veiem abocats a jugar, però que hem de saber què ens hi juguem. I l'altre és cursa contra les màquines. En realitat és cursa per aprenentatge de noves habilitats. Com viure o com sobreviure en un entorn on les màquines cada vegada substituiran més les feines repetitives, mecàniques o inclús algunes feines més o menys creatives com les que hi havia fins ara. Aquest és l'escenari que tenim en aquests moments i aquest és el món competitiu al qual ens estrenem. Val a dir que això no és algo... Diu, no, és que l'Albert ve a explicar-nos avui i això ja està succeint avui. No, això ja fa anys, desenes que està succeint. Val? Només cal veure el món de l'empresarial, les companyies, la vigència
del rànquing de Fortune, de les 500 empreses més importants, quants anys es mantenen dintre del rànquing aquestes empreses? O com va canviant i quina rotació hi ha? Va bé, això forma part també de l'acceleració. Aquesta competència per les idees que dèiem abans també afecta el món empresarial. Companyies que durant 100 anys han estat líders del seu mercat o sobre els 50, resulta que de cop i volta cauen, són escombrades. I tenim una llista interminable de líders mundials que han caigut i han desaparegut, simplement. Val? I no per escàndols financers, sinó simplement perquè han deixat de ser competitius, van prendre decisions, es van equivocar i ha sortit un competidor o competidors o el mercat on estaven s'ha acabat o han sortit altres marques que l'han substituït i, per tant, desapareixen dels rànquings. O sigui, penseu que la competència no és només de persones, és de companyies, també és de països, d'estats, i això ho veiem cada dia a diari. Perquè veiem coses reals que parlen d'aquesta acceleració. Si analitzeu, les pel·lícules que a vegades tenen talls, seqüències més curtes. Tracteu de mirar una pel·lícula de fa, jo no dic 50 o 60 anys, una pel·lícula de fa 30 anys o de 20. Comenceu a mirar de la sèrie de Star Wars, les primeres pel·lis direu, hòstia, que lentes. Perquè són lentes. O sigui, ara anem a ritme del que abans se'n deien els videoclips. Us en recordeu dels videoclips? Doncs ara les pel·lis van a ritme de videoclip. Val? Coses que passen, bueno, bàsicament, ja sabeu vosaltres, reenviem el contingut multimèdia amb una facilitat. Netflix va afegir la possibilitat de veure els continguts a una vegada i mitja de velocitat, però també els dispositius, les plataformes d'àudio. O sigui, a mi em fascina gent que escolta podcast i se'ls passa a una i mitja de velocitat, com els barrufets, no? Que parla com els barrufets. Per comprimir, per aprofitar més el temps. Aquest és el món en el qual estem. No és conya, és així. O sigui, ho estem fent cada dia. Velocitats, el tema dels llenguatges, la proliferació dels serveis de resum de llibres, el tema dels fils de Twitter que han substituït els posts en els blogs, tot i que encara quedem els mohicanos, els últims mohicanos. Google Calendar, quan va afegir les fraccions de 15 minuts per fer les reunions. Mireu, el que s'ha estudiat és que, i això jo ho he pogut comprovar tant de l'àmbit del màrqueting com de l'àmbit dels meus alumnes, som de la generació de memòria de peix. I està comprovat que passats els 9 segons deixem de prestar atenció, per tant, és un mèrit que portem aquí ja una estona i encara no hem marxat, on ningú s'ha dormit, ningú ha tret el mòbil, ha començat a mirar el mòbil i tal, que dia ja l'he perdut aquest. No, encara esteu aquí, per tant, gràcies. Doncs la generació dels 9 segons és que el segon número 10, habitualment, especialment els adolescents, però també els adults, canvien del que estan fent i canvien d'activitat. Jo quan dono classes, i fa 18 anys que dono classes, tenim les sessions de 3 hores, que és com una marató, fraccionada en blocs de 15 minuts, perquè els alumnes, que són adults, 25-40 anys, que han pagat una pasta per fer un màster i estan allà no amenaçats, sinó voluntàriament, cada 15 minuts, o sigui, poden aguantar l'atenció 15 minuts, no més. Val? Facebook, aquestes aplicacions, TikTok i demés, triomfen perquè en 2, 3, 4 segons donen la dosis de dopamina que volen els usuaris. I això s'ha estudiat. Aquest és el ritme d'acceleració en el qual anem. I penseu que la gent que ve darrere nostra va pitjor. Va pitjor. Molt bé. Albert, ens ho has pintat fantàsticament bé. Si anem un món cada vegada més accelerat. I ara nosaltres què podem fer a nivell professional? Quines són les opcions que tenim? No? Jo resumeixo amb 3. Una és segueix el que fa la gent i el que passi tu, inèrcia pura. 2, converteix-te en un espècimen d'aquests que la seva prioritat és la feina per damunt de tot i sacrificant-ho tot. I la tercera via, que és la que proposo jo, i és la que dona títol a aquesta xerrada, és apel·lar als superpoders. I quins són aquests superpoders? Doncs anem a veure'ls. En primer lloc, la primera pista que us dono és que no va de hard skills,
de habilitats tècniques, sinó de soft skills, habilitats, el que en diuen habilitats toves. I té una explicació molt clara, i és perquè, en el fons, la tècnica, les novetats tècniques, cada vegada sorgeixen amb menys espai de temps. El canvi és més ràpid. Per tant, el fet que tu tinguis una habilitat tècnica i siguis un expert en aquesta habilitat tècnica no et garanteix en absolut que al cap de 2, 3, 4, 5 anys aquesta habilitat ni tan sols et paguin per utilitzar-la. Molt probablement quedarà en desús. L'hauràs substituït una tecnologia que la supera, millora, amplifica, potencia el que tu vulguis. Per tant, apostar-ho tot a les hard skills, a les habilitats purament tècniques, és una mala inversió. La proposta és clarament els soft skills, perquè els humans seguim relacionant-nos, els humans seguim treballant en remot, els humans seguim presentant en públic, els humans seguim comunicant-nos. Hi ha una sèrie d'habilitats toves, tradicionalment dites toves, que eren vigents fa 30 anys i seguiran vigents d'aquí 10, 15, 20, 30, 50 anys. A no ser que algun dia les màquines substitueixin i nosaltres ens dediquem ja, estiguem en granges d'humans, però bueno, no avancem esdeveniments. Bueno, per fer la diferenciació, les habilitats toves, les habilitats que en diuen més dures, jo no dic que les habilitats dures no siguin importants. O sigui, jo crec que són molt importants. O sigui, jo crec que els que som adults, i anem a dir els que superem els, anem a dir, 45 anys, val? Que, per cert, ja representem la meitat de la població d'Europa. Tanco parèntesis. Val? Ens hauríem de prendre molt més seriosament les habilitats tècniques o tecnològiques. Mai és tard, i ara vaig a dir una cosa que igual em veieu com un bitxo raro, mai és tard per aprendre codi, per aprendre a programar. No perquè ens tinguem que guanyar la vida com a programadors, sinó per entendre el funcionament de certes coses. I entendre el codi és una grandíssima recomanació. Val? O sigui, no pensar sempre en caixa negra, sinó pensar com funciona tot plegat. Però bueno, això ja parlarem més tard. Això va molt lligat al tema de les actituds. Val? Diuen, i aquest tòpic que jo crec que és bastant cert, que et fitxen per les teves actituds i t'acomiaden per les teves actituds. Val? Jo crec que això té una gran vigència. Val? El que avui us vinc a plantejar és tornar a remenar els clàssics, en aquest cas la jerarquia de necessitats que va inventar-se el senyor Maslow fa més de 50 anys. Tornar als clàssics, doncs, les necessitats fisiològiques, la seguretat, les necessitats socials, l'estima i l'autorealització. I aquí és on construeixo la proposta de superpoders que us vinc a presentar avui. Per fer-ho més entenible, fisiològica és el respirar, alimentació, el descans, seguretat, la seguretat física, l'ocupació, la salut, les socials, l'amistat, l'afecte, la intimitat també, l'estima, doncs, l'èxit, reconeixement, respecte, i l'autorealització, doncs, va d'objectius personals, temes morals, que després en parlarem, etc. El que us vinc a dir és que aquesta jerarquia de necessitats ha canviat. Ha canviat perquè l'escenari en el qual vivim ha canviat. No té res a veure la piràmide que pintem avui amb la que pintaríem fa 10 i molt menys fa 20 o 25 o 30 anys. Val? Quan alguns de nosaltres estàvem en aquell moment estudiant on estaven instal·lant el sistema operatiu. La meva proposta és de 15 habilitats i he referenciat abans i posat en context personal qui era i què feia i a què em dedicava perquè entengueu quina és la meva elecció. Evidentment, en funció del teu context vital i el teu perfil, aquestes poden ser unes 15 de diferents. També podrien haver-hi 20 o podrien haver-hi 12. Val? Simplement és fixar-vos un marc al qual cadascú se senti identificat, pugui escollir, treure, posar coses. Val? Per mi aquestes són els superpoders que van des del dormir bé fins al tenir un propòsit. I poca conya. O sigui, començo amb el dormir bé. Perquè m'ha demostrat, després de més de 25 anys de professió, són més, que aquí comença tot. Si un no dorm bé, res funciona. Pot passar un dia que dormi malament,
Però si de forma sistemàtica ets de la raça dels que dormim malament, o pares atenció i ho gestiones, o mal assumpte. Val? Bàsicament perquè passem un temps de la nostra vida dormint. I això no ho dic jo, si és estadística pura. Val? I quan estem de mal humor, probablement estigui vinculat a que hem tingut una mala nit o venim de males nits. Hem descansat poc i malament. Dormir bé ajuda a algú essencial avui en dia a entendre millor les persones. Val? Dues recomanacions. Les teniu en el document, les tindreu linkades al resum. L'únic llibre que no està resumit és el d'Homo Imperfectus, perquè no em va donar temps a fer el resum. Però els altres estan tots resumits. A la imatge teniu l'enllaç. Si cliqueu a la imatge, tindreu l'enllaç. Primera referència que us poso és el Per què dormimos, una excel·lent assaig del Matthew Walker, on es parla justament dels avantatges i desavantatges de dormir més o dormir menys. Si fins a quin punt la nostra vida depèn, el fil de la nostra vida depèn de descansar bé en condicions o no. O sigui, la importància, i aquesta és la raó per la qual, com a primera elecció a la base de la nostra piràmide, és descansar bé. Innegociable. O sigui, si heu de posar una prioritat a la vostra vida, que sigui dormir bé. Us ho dic de veritat. Un clàssic. Bons hàbits. Els meus hàbits, sovint confonem els hàbits amb les motivacions. I fins al dia que un no entén que això no va d'esprints, sinó va de petites coses, petites millores que incorpores a la teva disciplina, al teu dia a dia, de forma quotidiana, que són els que proveeixen i generen canvis més significatius, sostenibles i més importants a la teva vida. No va de s'acosta l'estiu, haig d'anar a la platja o a la piscina, vaig a fer operació en biquini, o m'he apuntat a una cursa d'aquí 6 setmanes i vaig a destrossar-me els genolls i a posar en perill la meva salut cardiovascular, començant a entrenar com un possés quan saps que no has entrenat ni has fet esport en els últims 3 anys. Val? Això ho hem fet tots. Vale? Doncs no. Sí? Això és una mala aposta. La bona aposta és canviar els hàbits i començar a fer a poc. Petits canvis tenen grans impactes. I aquí volia incorporar-vos també a l'efecte compost, que és un concepte que penso superinteressant, i és fins a quin punt aquest efecte acumulat de petits canvis que incorpora les teves rutines diàries poden tenir un impacte altíssim a mig i llarg termini. Podeu posar en qualsevol altre de la vostra vida. Podeu posar en l'àmbit de la salut, de l'esport, de l'aprenentatge, de les finances, de les vostres relacions, en qualsevol aspecte, petits canvis que incorpores a diari, a millor se suposa, val? Permeten un impacte altíssim al llarg dels anys. Inclús matemàticament ho podem demostrar. Multiplicar això una dècima més o una dècima menys pot significar un canvi radical. Per tant, sovint, poc és molt. Incorporar grans canvis pot ser difícil a la nostra vida, incorporar petits canvis a la nostra vida pot ser bastant més fàcil i assequible. Val? I aquí, dues lectures que a mi em van obrir els ulls. Un és un clàssic dels clàssics, Hábitos Atómicos, del James Clear. Teniu en la imatge teniu enllaçat el resum. I després l'efecte compost del Darren Hardy, que també parla d'això. L'efecte compost, ja sapigueu que és algo bastant utilitzat en el món financer, quan es parla, per exemple, si fas una inversió amb un dipòsit de diners i en lloc de retirar els interessos que et va donant cada cert temps, el que fas és reinvertir o que vagin acumulant en la xifra invertida. Això significa que financerament està demostrat que l'efecte compost a les inversions financeres pot ser una grandíssima bona aposta a nivell de les teves finances personals. Aquí ho deixo. Resiliència. És impossible a 2023 no parlar de resiliència quan parlem de hàbits i superpoders. Hem passat una prova de foc duríssima i molts van entendre o van conèixer de primera mà què significava la paraula i el concepte de resiliència. La bona notícia és que la resiliència
En realitat hi ha una part genètica a la resiliència. És a dir, neurobiològicament som diferents. Per tant, hi ha una part d'herència que l'heredem. I sí, els humans tenen tendència a ser pessimistes i a recordar més facilitat les notícies negatives. Per tant, no us estranyi el gran negoci que fan els mitjans de comunicació publicant males notícies en lloc de bones notícies. El que treu l'atenció som així de... tenim aquest morbo i aquest pessimisme incorporat a la nostra ADN. El nostre pessimisme ens porta... dona més males notícies. Si ha passat alguna tragèdia, si vull empapar-me de més males notícies. No tenim el mateix comportament quan ha passat una molt bona notícia. Tenim una obsessió malaltissa per les males notícies. Som així. Llavors, la diferència és que alguns estem programats d'una forma diferent. Val? Per tant, hi ha una sèrie de tecles que es poden tocar per activar aquesta resistència a les, no diria a les males notícies, sinó a positivar o a activar les defenses contra les males notícies o els mals escenaris o els mals episodis que tots i cadascun de nosaltres tenim al llarg de la nostra vida. Evidentment, hi ha... faré referència a la salut mental perquè penso que és una de les grans palanques i grans oblidades de la nostra caixa d'eines personal, la salut mental, o sigui, clarament oblidada, però que la pandèmia ha posat en primer pla. I després el pensament de que la resiliència no és tarifa plana, l'he aconseguit i ja la tinc de per vida, sinó la resiliència s'ha d'anar treballant. O sigui, vivim en muntanyes russes i, per tant, la nostra resiliència s'ha d'anar treballant dia rere dia, setmana rere setmana, mes, any, etc. O sigui, no és definitiva i de per vida. Val? Aquí un parell de títols també interessants. Tenim un combo complicat. A part d'aquests episodis que vivim en els darrers temps, digueu-li Covid, guerra, inflació, matèries primes, energia, o sigui, situació política, o sigui, tenim on escollir, no? Clarament. Jo crec que hi ha una que ens té molt matxacats i no en som conscients, que és la fatiga mental de les pantalles. Val? Si jo treballo a Foxes, treballem en remot, fem 4-1, i durant la pandèmia, els primers dies de la pandèmia, la cosa se'ns va anar de mare i estàvem fent jornades extensives. I clarament la conclusió, vam fer un seguiment i la conclusió de tot plegat va ser que tenim que buscar un equilibri amb la salut digital, diguem-ho així, en períodes de desconnexió claríssims, delimitar molt clarament a nivell d'empresa quan es treballava i quan es deixava treballar, respectar, evidentment, els moments de descans i recomanar moltíssim desconnexió de pantalles, sortir a fora quan es podia sortir i fer coses diferents a les relacionades amb les pantalles. O sigui, ja està estudiat ja l'efecte negatiu, ja no sols fisiològic, sinó salut mental, de l'ús intensiu de les pantalles. I us ho diu algú que treballa amb software i la seva activitat professional està vinculada al món de les pantalles, per dir-ho d'una forma. O sigui, s'han de buscar moments de desconnexió. Jo animo a la meva gent a agendar-se, si cal, en el seu calendar, sessions per anar a passejar, per anar a donar una volta, per fer esport, per relacionar-se, pel que vulguin. Però que tallin, que tallin, que tallin, que facin les hores que han de fer i no més. Val? I això ja no va tant de conciliar vida personal i professional, que també, sinó va de purament salut mental i exposició a les pantalles. Val? Permeteu aquesta metàfora perquè, com a introducció, el que vinc a parlar a continuació. O sigui, la metàfora del rinoceront que sempre pinta els paisatges amb una banya al mig. Els humans som així, són com els rinocerons. I la nostra mirada, la nostra visió de la vida és amb la banya aquí davant. I no podem evitar. O sigui, per més neutrals, imparcials, no ho aconseguirem mai. Som fruit de la nostra naturalesa, d'uns biaixos i d'un marc moral heretat, influenciat, el que vulgueu. No hi ha ningú que no porti la banya davant. Llavors, fet aquesta apreciació, simplement una reflexió, perquè
qualsevol de nosaltres es pugui veure reflectit en el catàleg de biaixos cognitius que tenim els humans. Hi ha un dels experts, majors experts mundials amb estudi de comportament dels humans, l'antropòleg humana, que estudiava els biaixos, que deia, després de 40 anys d'estudiar els biaixos i saber de la A a la Z com funcionen, diu, ni jo mateix, deia ell, ni jo mateix estic lliure dels biaixos. Per tant, quan tractem de relacionar-nos amb els altres i entendre els altres, hem d'entendre que nosaltres portem la banya, però que amb qui estem parlant també porta la banya davant. Val? Això és important que no ho perdem de vista, perquè això ajuda a entendre moltíssimes coses. Equilibri d'emoció i de raó. Com pensem? Per tractar d'entendre les nostres reaccions de nosaltres mateixos, un exercici excel·lent és pensar en el sistema 1 i en el sistema 2. Com pensem els humans? I tots pensem de la mateixa manera. Val? És una lluita, un equilibri entre el sistema 1, que és el sistema més intuïtiu, ràpid esforç, sense esforç i sense control, inconscient, emocional, intuïtiu, ràpid, val? I el sistema 2, que és un sistema molt més analític, lent, conscient, reflexiu, racional, requereix esforç mental, segur, confiat. Tenim una lluita permanent entre els dos sistemes, cadascú de nosaltres. Hi ha vegades qui té més tendència cap a un o cap a l'altre, però tots pequem exactament del mateix. I és quan pensem i quan prenem de decisions i quan ens veiem afectats per certes coses que ens afecten al nostre equilibri emocional o les nostres reaccions, hem de pensar, xato, què vas? Amb el sistema 1 per davant? Full sistema 1? O t'esperes una miqueta, aixeques el peu i penses en el sistema 2, també? Tots cometem els mateixos errors. I a vegades ja tenim reaccions furibundes, sistema 1 a tope, que dius, espera un moment, Albert, deixa-ho refredar una miqueta. Analitza una miqueta, pren perspectiva del temps, perquè segur que si ho analitzes amb el sistema 2, ho veuràs d'un color radicalment diferent. I així és. Això, evidentment, està molt documentat. Fantàstic llibre, que és el de Pensar rápido, pensar despacio, que us el recomano moltíssim, del Daniel Kahneman, val? Que és entendre i conèixer els paranys que tenim del nostre cervell, el nostre pensament, que ajuden a entendre moltíssim moltes situacions. I sobretot, de cara a les vostres relacions amb altres persones, ajuda a perdonar molt més. És a dir, aquesta persona va gas a fondo amb el sistema 1. Mira't. No reacciones tu com ell. O entén la seva reacció sota, perquè està treballant en el sistema, exclusivament amb el sistema 1. Val? Això és important. Temes relliscosos. Val? Pensament crític, ètica i moral. Com deia abans, tots portem la banya posada. Val? Llavors, una de les habilitats clarament o de les més menyspreades en els nostres temps és el pensament crític. I més en temps d'abundància d'informació, que després comentaré. Penso que és una de les habilitats que hem de desenvolupar més, i sobretot les generacions que venen, que han viscut sempre amb aquest marc i amb aquesta proliferació i aquesta hiperconnectivitat. Val? I ho dic perquè els que tenim una miqueta de perspectiva temporal, amb aquesta era de sobreabundància de la informació, hem passat quatre etapes. La primera va ser de l'arquitectura d'informació. El primer internet que vam veure i vam disfrutar, o l'arquitectura d'informació, ho era tot. Vam passar després una segona etapa on va aparèixer uns senyors als Altavista, després als Googles, Yahoos i demés, on el filtratge ens el feien uns cercadors. Val? Després vam passar a la tercera etapa, que és la, tot plegat a la que estem sortint ara, i és la capa social, on en gran mesura la interpretació del que passa al nostre voltant ve a través d'una xarxa social, una capa social d'opinions, manipulació, com s'ha demostrat, a tope, i així molts de nosaltres, o molt de gran part de la població, veu d'aquesta font d'informació i és la font d'informació, sense més. I tot just estem superant o entenent les trampes d'aquesta era d'aquesta capa social quan apareix una altra, que és aquests models de llenguatge basats en intel·ligència artificial que ens prometen que pensaran per nosaltres i que ens donaran una resposta molt més afinada, molt més acurada i molt més completa del que estem buscant. Alerta. Alerta. Perquè correm el risc d'elevar encara més una opinió que en absolut serà certa
en absolut serà neutre i en absolut serà imparcial. Per tant, la recomanació o el superpoder que hem d'incorporar és aquest de mai delegar la comprensió de les coses. Pots buscar fonts d'informació, però entendre-hi la comprensió de les coses és algo que hem de fer servir, per cert, un múscul molt potent que tenim, que és el cervell. Mai delegar que ningú ens filtri, ningú pensi per nosaltres. Val? Una lectura que a mi de les que em va canviar molt la percepció de moltes coses és aquesta de Pablo Malo, de Los peligros de la moralidad. És un llibre de fa 2 anys. Fantàstic. És una lectura d'aquestes, també hi ha el resum enllaçat. I parla de que sempre acabem amb el parany, en molts àmbits de la nostra vida, amb el parany, el món dels ells i nosaltres. Val? Fa una anàlisi, jo crec que força interessant, de per què hem arribat en aquest punt, però és veritat que tots tenim tendència a escollir de bàndol. I quan escollis el bàndol, la teva decisió està totalment contaminada en el bàndol des del qual la fas. Ningú té la raó ni la veritat absoluta. És a dir, i els perills que tenim sovint és que jutgem, pensem, opinem a partir del marc moral en el qual tenim incorporat en el nostre sistema operatiu. Lectura molt interessant. Bueno, també La mente de los justos o Les lleis de la naturaleza humana són lectures absolutament recomanades. Empatia. En el món de les màquines, l'empatia. Simplement 2 apunts. L'empatia emocional i l'empatia cognitiva. Parlen de que serà una de les grandíssimes habilitats del futur. Entendre els humans, quina cosa, no? Entendre els humans no sols com senten, sinó també com pensen. En un món que sembla que serà dominat per les màquines, la capacitat de connectar amb les persones, pel tipus d'intel·ligència artificial que se suposa que tenim en aquests moments, que és una intel·ligència artificial de segona, no aconseguirà una màquina d'aquestes empatitzar com ho fa un humà. O sigui, com a mínim, fins ara, això ha estat impossible. O sigui, és part de l'evolució de la tecnologia, és un carro sense sortida en aquest àmbit. O sigui, el connectar amb una persona, empatitzar amb una persona, és una capacitat que, afortunadament, tenim està reservada als humans. 3 lectures. Crec que sí, tenim ganes d'aprofundir. L'ego i la humilitat. No fa falta que comenti el parany de l'ego. Sí que us comentaré la humilitat. L'experiència de molts anys de docència, quan nosaltres parlem amb gent que a nivell de màster que ens ve que alguns d'ells tenen experiència o que ja tenen experiència professional i demés, o sigui, el pitjor problema per l'aprenentatge i per l'evolució de les persones és la humilitat de reconèixer que d'això no en sé suficient o de reconèixer que el que jo sé, haig de desaprendre o haig d'esborrar el que jo sé per donar cabuda, donar-me permís a mi mateix per aprendre coses diferents o formes o enfocaments diferents. Això significa que has de tenir la humilitat per admetre-ho i reconèixer-ho i fer aquest exercici de dir, escolta'm, va, em dono permís a mi mateix per aprendre d'una forma diferent o aprendre coses diferents de les que jo sé que estava super segur i convençut que sabia fins ara. Això costa molt admetre això. O sigui, em trobo sovint amb gent que diu, jo és que, qui em vas ensenyar que jo porto no sé quants anys treballant fent aquesta feina i fent-ho d'aquesta forma? I ara has de venir tu i dir-me que ho faig al revés i que ho hauria de fer molt millor. Aquesta falta d'humilitat és un fre absolut cap a l'aprenentatge. Un parell de títols crec interessants. Tema de l'actitud i mentalitat. Bàsicament, és un curt. És que el nostre context determina moltíssim la capacitat d'èxit, però sí que hi ha una palanca que podem apretar, que és la diferència entre la mentalitat fixa i la mentalitat de creixement. Mentalitat fixa és, escolta, els que pensen que la intel·ligència ja ens ve de sèrie i que això és innat i fixa, i la mentalitat de creixement és la d'intel·ligència es pot desenvolupar. I aquí us poso una miqueta la comparativa entre una cosa i l'altra. Els reptes, la intel·ligència fixa diu s'eviten els reptes, intel·ligència en creixement busquen el repte. El fracàs, en un costat s'evita el fracàs per no equivocar-se i en l'altre és
desitgen aprendre encara que es cometin errors. Els obstacles es rendeixen fàcilment, a l'altre costat, persistència. L'esforç, bueno, si em vaig dedicar i haig d'esforçar-me massa, no valdrà la pena, en canvi l'altre ho veu com un camí d'aprenentatge. Crítiques constructives, mentalitat fixa, ni se t'ocudeixi criticar-me, eh? Pobre de tu que em critiquis. L'altre és, bueno, dona'm retroalimentació perquè vull aprendre del teu feedback. Èxit de companys, algo molt important. Mentalitat fixa, aquest segur que ha fet trampes o ha agafat alguna drecera il·legal per aconseguir el que ha aconseguit, no s'ho mereix, realment ha tingut un cap de sort. I l'altre és, hòstia, me n'alegro per tu. M'alegro moltíssim per tu. Com ho has fet? Val? Aquest tipus de mentalitats, malgrat ho sabem, segueixen passant, a vegades anem cap a la mentalitat fixa quan hauríem d'estar a la mentalitat de creixement. Aquí, tres lectures interessants, però si heu d'escollir una, Mindset, de la Carol Dweck. Curiositat. Mireu, jo sóc un curiós professional. M'interessen moltes coses. I diuen que és la gran habilitat del segle XXI. Curiositat significa que el teu aprenentatge, aprendre i desaprendre, és bastant més fàcil que a altres persones. Per què? Perquè rasques una miqueta i de vegades s'obren finestres en les quals dius, ostres, m'agradaria saber una miqueta més d'això per entendre com funciona i demés, i ho acabes connectant amb altres coses que possiblement a priori no tenien res a veure. S'ha demostrat moltes avantatges, a part de que en el món empresarial, que a priori podria semblar que la curiositat és que no surtis del camí, o sigui, no fiquis el nas on no et correspon, doncs aquest paradigma ha canviat. Les empreses busquen desenvolupar o la capacitat de submergir-te i d'aprendre coses noves. Això també va d'aprenentatge i de donar-te permís també d'entendre i aprendre coses absolutament diferents, d'escarbar. En el món ultracompetitiu, aquest món de les idees, la curiositat és una de les, diguem, habilitats de més valor. Vale? Dues lectures també referenciades. Això podria ser aprendibilitat, que això els anglesos tenen el learnability. Crec que heu fet alguna xerrada anterior a això. És la capacitat que tenim d'aprendre contínuament. Mireu, el món està repartit, ens agradi o no ens agradi, d'aquests tres grans grups. Els Blue Talent, Blue Collar, els White Talent i els Gold Talent. I tu, a priori, doncs pots aspirar a un lloc o pots aspirar a un altre. Ja sabem pros i contres que tenen cadascun d'aquests grups. Això que semblava fins fa 4 dies inamovible, si estaves en un grup difícilment podies pujar a l'altre, però això significa que el grup de dalt dels Gold Talent són gent superespecialista, que es guanyen molt bé la vida, que poden treballar amb els d'inglès realment la gana i que tenen sous de 6 dígits i poden escollir per qui treballa i quan treballa i com ho fan. Val? Els del mig has de vigilar per no caure a baix i has posat les piles per pujar un esglou. I els de baix, pues, treballen del que poden, sense més. I aquesta és la realitat. I això no és que ho digui jo, sinó això ho veiem si mirem aquí al nostre voltant. Això és així. I els Blue Talent seran gent que haurà de buscar la feina, s'haurà de desplaçar, haurà de buscar-se la vida allà on li ofereixin feina. Però alerta que les coses, que el partit no està decidit. Hi ha elements que podríem variar, canviar aquestes regles de joc. Val? I aquí faig esment, tot i que és una intel·ligència artificial segona o feble, aquesta intel·ligència artificial generativa alerta perquè està introduint elements interessants. Estic contra el hype de ChatGPT i de més, però és el que és. I que sí que sé que hi ha professions, hi ha activitats, hi ha professionals que la seva activitat professional està sent impactada directament per això. I són professionals que abans estaven entre el White Talent i el Gold Talent. Alerta. En aquests moments probablement no substitueix el 100%, però sí complementa. És a dir, en aquests moments ja hi ha moltes empreses que estan utilitzant en el seu dia a dia aquest tipus d'eines.
Ens podran caure millor, ens podran caure pitjor, però això s'està utilitzant. No s'estudien persones, però sí que les complementen. I això, com comentava abans amb el Jesús, ha tingut un efecte crida tan bèstia a nivell mundial, a nivell global, que no sabem exactament això com pot passar a 6, 8, 9, 12 mesos vista. No tenim la més remota idea. O sigui, la tecnologia està en un punt de maduració molt important i no sabem si en algun moment determinat algú pot inventar alguna cosa que canviï les regles de joc. Jo abans, quan us comentava el tema de l'intel·ligència artificial generativa, una de les meves activitats de disseny de fàrmacs, o sigui, nosaltres identifiquem patrons, molècules, perquè ens entenguem, respecte a una enfermedad, i fan diferents combinacions. I la intel·ligència artificial, el machine learning, el que identifica són patrons. I el que amb la capacitat computacional que hi ha en el món i que va més capacitat computacional, quan més informació li fots a la capsa, doncs més possibilitats hi ha de combinacions més encertades. I ara hem afegit una capa extra, i és traduir papers, la capacitat d'analitzar en pocs minuts papers, els últims papers que s'han publicat els últims 10 anys sobre aquell tema, sobre aquella afecció, i que també els fiques en el bombo de tot plegat. Per tant, alerta, perquè aquí hi ha alguna cosa. Aquí hi ha alguna cosa. No és la mina d'or i el dorado que ens parlen alguns i que canviarà d'un dia per l'altre les coses, però que aquest canvi ha estat aquí i que pot canviar les regles de joc, podria ser. Tornem una altra vegada al tema de l'aprenentatge. Això suposo que ja ho teniu clar, que no hi ha dos mons, el món de jo estudio o treballo. Val? És el món de si estàs al dia o no estàs al dia. I davant de la perspectiva de tots nosaltres, que no necessitem jubilar-nos fins als 66, 67, 70, 80, no sé, no tenim massa idea, sincerament. 80 és, hòstia, 80 és una putada, no? Sí, és una putada. Esperem que aquí una miqueta més, que a nosaltres tocaran potser una miqueta més a prop, a les que venen darrere ja. Sí. En qualsevol cas, sí que estem en un paradigma en el qual, si parlar de carrera professional i 40 anys fent el mateix, difícilment succeirà. Per tant, probablement ens tocarà reinventar-nos un parell o tres vegades a la nostra vida. Val? I davant d'aquesta perspectiva, el tema de l'aprenentatge aquí serà fonamental. Aprendre, desaprendre coses serà fonamental. Jo us poso un exemple molt proper i molt immediat. Jo a l'empresa, en aquests moments, un dels criteris més importants per fitxar algú, a part de les seves habilitats del que sap fer ara, no de titulacions, o sigui, ja fa anys que no poso cap titulació de referència. Jo a l'oficina tinc biòlegs, arquitectes, advocats, economistes, enginyers. Tinc una filòloga també, per cert. Què has estudiat? No, no és la pregunta. És què saps fer ara i quina capacitat tens d'aprendre de cara al futur. I sé que jo no soc una excepció. Hi ha grans companyies que el que consideren és el que saps fer, no què vas estudiar. Perquè en molts casos té poc a veure el que vaig estudiar amb el que m'estic dedicant, per cert. Per tant, el tema d'aprenentatge o capacitat d'aprendre coses és la capacitat fonamental per reinventar-te al llarg de les diferents vides professionals que tindrem, de la nostra llarga vida professional. Dues lectures molt diferents, també les dues molt recomanables. La primera, de l'Héctor Ruiz, una aproximació bastant tècnica sobre com aprenem els mecanismes de l'aprenentatge i destrossant alguns mites. I després l'altra és una lectura bastant més lleugera, Capgrade, i és una visió 360 graus de com passar de... No és un llibre d'autoajuda, es fa una aproximació, diguem, del sistema complex que som els humans, de com créixer mental professionalment. És un llibre bastant interessant, fàcil de llegir. Concentració. La concentració és una de les grans damnificades del segle XXI. Quan abans us deia que estem a la generació dels 9 segons, és perquè la gran damnificada és la concentració. I la paradoxa és que les feines que tenim actualment són feines que exigeixen altíssima concentració.
no exigeixen que ens cansem molt físicament, el que ens exigeixen és exprimir el nostre cervell, connectem coses i fem un treball d'altíssima concentració. Però bueno, tot el que tenim al nostre voltant, estem en un ecosistema d'eines de desconcentració massiva, diguem-ho així. Val? I una de les veritats que hi ha és la capacitat de desconnectar de tot per concentrar-te durant un cert temps finit a fer una tasca determinada. O sigui, ja hi ha tècniques, Pomodoro, etc, que diuen amb intervals de 35, 40, 45 minuts, concentra't, desconnecta de tot qualsevol dispositiu i concentra't a fer això. Això els meus programadors, la gent que es dedica a desenvolupament, utilitzen aquestes tècniques, és a dir, concentra't durant 30, ni que sigui durant 30 minuts, però 30 minuts a tope, a full. O sigui, ni Slack, ni mail, ni mòbil, ni res. És l'única forma de concentrar-se. Val? I és una de les, com deia abans, una de les grans damnificades, perquè, i aquí jo tinc una gran contradicció, jo com us he dit, vinc del món del màrqueting digital, i el màrqueting digital, diguem-ne, que és l'antítesis, o sigui, el que busca és captar l'atenció de la gent. Val? Per tant, jo aquí tinc totes moltes contradiccions vitals, com us podeu imaginar. Per tant, la bibliografia aquí és àmplia. Jo us diria que és una de les habilitats que pot representar una millora més important a la teva vida professional. La capacitat de concentrar-se, aprendre a concentrar-se i a fer un treball de concentració profunda és una, diguem-ho, és una activitat d'extinció. Els de la nostra generació encara sabem concentrar-nos. Els de la generació que venen a darrere nostra és que no poden estar sense el dispositiu, punyeta. O sigui, és algú malaltís. Perquè necessiten la dosi de dopamina i de més, la necessiten permanentment. Val? I és un problema per ells, perquè això significa que no poden concentrar-se. O sigui, el gran repte com a docent és aconseguir l'atenció de la gent i que treballi de forma concentrada, punyeta. O sigui, tu no pots treballar de forma concentrada amb el punyeter mòbil al costat quan els salten totes les alertes. Això és materialment impossible. O el mail obert, veient com entren els mails o tenint un xat obert. No és possible això, ni tu ni ningú. Per tant, un dels grans superpoders és el de la concentració. Una de les coses contraintuïtives al mercat laboral és la no especialització. Ja sé que vaig totalment contra corrent. I aquí hi ha un terme, penso, molt interessant i que l'home de Vitruvi del Leonardo da Vinci és un bon exemple i com a el Leonardo da Vinci com a polímata el perfil idoni no és tant no és l'especialista, sinó el que en diuen el generalista especialitzat. Val? I quan diuen el perfil de forma de T és perquè combina els coneixements transversals amb coneixements profuns d'una disciplina. Això té guanys molt importants. Penseu als equips que tenen persones T en el seu a dins del seu grup, quan ets un grup format per especialistes, és una activitat de grup amb menys agilitat, amb moltes dependències, amb molta jerarquia i habitualment amb molta lentitud, perquè es pensa de forma seqüencial, cadascú dintre del seu àmbit, i després passa la pilota a qui correspon. Habitualment, sempre amb la figura d'algú que ordena aquesta jerarquia i és qui fa o reparteix el joc. Això en el món de persones T no és així exactament. Primer perquè es carreguen el de la corona, i aquí no hi ha cap segona lectura, eh? Es carreguen el de la corona, sinó simplement parles amb gent que té altres habilitats a part d'una principal, amb la qual és molt més fàcil prendre decisions, poden ocupar forats o gaps, cosa que els grups hiperespecialistes i més dependents no poden. Aquí poden suplir coses, per tant, l'encaix de les peces és molt més fàcil quan són un grup d'hiperespecialistes que només saben de lo seu. Val? La tendència, clarament, del món professional és anar a persones T. Jo tinc una especialitat, sé molt d'una cosa, però, en canvi, tinc coneixement més o menys profund de moltes altres que serveixen per encaixar molt millor en els equips. I sabeu que sempre es treballa en equip, per projectes, perfils diferents, radicalment diferents. I en el món digital treballem permanentment en perfils
híbrids, més especialistes, menys especialistes, però que toques diferents pals. Aquest és el perfil clarament del futur. Si parlem, doncs, de superpoder, el superpoder és ser una persona, un professional amb perfil T. Diferents habilitats i coneixements transversals i alguna especialitat vertical. Aquí hi ha un clàssic dels clàssics, que és Amplitude Range, del David Epstein. Vale? Tercer per la cua, ja ens acostem al final. Ser més significatiu, no més productiu. Què punyetes vol dir això? Bàsicament que hem de trencar molt amb la cultura de la productivitat. I això ho dic jo que treballo amb persones i que tradicionalment s'ha tingut molt el mantra de la productivitat i del que fa cadascú, i treballem amb eines com el Jira i amb sistemes de controls horaris i de més. Es tracta de dir també no a moltes coses. Es tracta de no fer el màxim del que pots fer, sinó el que té sentit que facis, aprendre a dir que no, i aprendre que altres també, aprendre també a delegar, i a buscar coses, concentrar-te en fer coses més significatives, de major impacte, i no tant d'ocupar moltes hores fent moltes coses. Val? Focus, perquè al final la vida és finita. O sigui, intenta, a la mesura que sigui possible, que el que facis tingui el major impacte possible. I no pots fer-ho si la teva vida es converteix en una llista, en una to-do list infinita. No saps dir que no. I vas mecànicament responent a totes les peticions que et van arribant. O sigui, el que es tracta és a dir, no, escolta'm, concentra't en menys coses, tracta, si et deixen, ja ho sé, a dir que no a certes coses, o en tot cas, a la cua. Però el mite del multitasking és un mite. No existeix. No, està demostrat. Hi ha evidències científiques que diuen que no som... O sigui, és veritat. O sigui, aquí vaig a fer un... No vaig a fer la collita, igual. Sabem fer una cosa bona i ben feta alhora. El que allò de dues coses, tres coses alhora, això és un, insisteixo, és un mite. Per tant, concentració màxima, fer una cosa, i en tot cas, quan acabes aquesta cosa, fes l'altra. Val? Dues lectures, una d'elles que acaba molt interessant és la gestió del temps per mortals, les 4.000 setmanes que de la nostra existència. Penúltim capítol, resoldre problemes. Aquí jo us diria, o sigui, una troballa al pensar en sistemes, amb el pensament sistemàtic, pensar que el món és complex, que el món no és lineal. A mi una lectura que em va fer literalment cara del cavall va ser el Pensar en sistemes de la Donella Meadows. Si tinguéssiu que llegir dues o tres coses d'aquesta xerrada, una d'elles us diria que seria Pensar en sistemes, perquè t'ajuda. És un llibre publicat fa més de 25 anys. Sí, per tant, no és una novetat editorial. Aquesta senyora que va morir a principis d'aquest segle, ambientòloga, visió ecosistemàtica i demés, fa un retrat, jo crec que molt, molt interessant, i acabes entenent que des de nosaltres, el grup que som aquí, la nostra societat, el medi ambient, tots són sistemes complexes, i que per solucionar problemes complexes, el pensament sistemàtic és fonamental. O sigui, les solucions són lineals. Sempre hi ha solucions que són dependents de moltes coses. O sigui, el típic que els polítics arreglen una cosa en espai en tres, doncs perquè no tenen aquesta visió sistemàtica de les coses. Vivim en mons complexes on hi ha unes interrelacions, hi ha unes connexions, hi ha unes dependències i unes condicions crítiques. Llavors, el pensar en sistemes ajuda a identificar clarament el problema i veure de quina forma es pot solucionar, que mai és amb una única solució. És amb una solució que té diferents ramificacions. Lectura absolutament recomanable. I per últim, tenir un propòsit. No parlem aquí de l'ikigai, el clàssic sobre passió, missió, vocació o professió, allò que estimes, allò que saps fer, allò que et paguen millor, etc. Tots haurien de tenir un propòsit. Diuen que no hi ha una edat fixa per tenir un propòsit i que el propòsit ni tan sols el trobes.
el propòsit el construeixes. Per tant, no és allò que algun dia anem pel carrer o per la muntanya i tinguem una revelació en la qual diguem, ostres, ja he trobat el meu propòsit o ja he descobert el meu propòsit. No va així la cosa. La cosa és un tema que vas madurant, iteracions, connexions, connexions vàries que tens al llarg de la teva vida i que al final hi trobes sentit a fer una cosa determinada. I el propòsit pot ser de diversa naturalesa. Lo fort o lo important és que un propòsit pot ser canviar, salvar els dofins, però un propòsit també pot ser fer punt de creu, perquè ho tinguem clar. Val? I això s'ha demostrat a estudis amb les persones centenàries, val? On es va identificar que hi havia una pràctica comú que no sols hi havia correlació, sinó també hi havia causalitat entre les persones centenàries i les característiques en comú que comparteixen, és tenir un propòsit a la seva vida. Que el propòsit pot ser, potser, com deia abans, fer punt de creu o macramé. No necessàriament canviar el món ni salvar una espècie i de més. És el que et dona la raó de ser, et dona una certa pressió sense estressar-te, val? I és aquella dinamo que et diu que quan després et dius tinc una cosa clara que haig de fer avui o que haig de fer demà i haig de fer demà passat. I que cadascú de nosaltres té propòsits diferents. Val? Aquest és un superpoder caríssim. Però que tots nosaltres, gent més jove, gent més gran, en qualsevol moment de la teva vida hauríem de saber identificar. Un dels exercicis que jo faig amb els meus alumnes cada any, quan al setembre comencem el màster, és ajudar-los a identificar el seu propòsit. Us podeu imaginar el xoc que representa per la immensa majoria de la gent. O sigui, la gent, penseu-vos vosaltres mateixos, què estic fent jo? O sigui, si tinc algun propòsit en la meva vida, si l'he identificat i si realment estic entrant en contradicció amb el meu propòsit o soc mitjanament coherent amb el meu propòsit vital. No respongueu, eh? Però si feu aquest anàlisi, perquè a vegades porta sorpreses i dir, és que en realitat estic anant contra el meu propòsit o m'estic desviant radicalment contra del meu propòsit. Val? Aquí, bueno, algunes lectures que crec que són interessants, que us les porto aquí referenciades. Al final, disculpeu el rotllo, aquesta és la meva elecció de superpoders. Dues coses importants. Una, més enllà dels superpoders de forma individual, el que són importants els superpoders són les dependències i la interacció que genera cadascun dels superpoders. O sigui, no sols és important cada superpoder en si mateix, cada habilitat en si mateix, sinó per les interaccions que es generen amb els altres. I l'efecte combinat és molt potent. I una altra reflexió que, òbviament, ja haureu vist, us haureu adonat, i és que cada etapa i context vital tenen diferents jerarquies de necessitats i, per tant, requereixen de diferents superpoders. Vosaltres, com a adults, en teniu una determinada. Val? Vosaltres controleu, domineu o teniu influència amb altres persones al vostre voltant que estan en diferents etapes vitals i que cadascuna d'elles hauria de tenir uns superpoders específics i diferents. El que es tracta també és de, com a mínim, que la gent sigui conscient. Perquè l'escenari que dèiem abans, no tenim la brújula i el mapa que tenim està en blanc. O és tan confús que ningú sap què passarà d'aquí 2 dies, 4 dies o 5 dies. L'únic que podem confiar és en el que sabem i el que podem fer nosaltres mateixos i les nostres possibilitats. Del que va justament és això. Per navegar per aquest món complex i amb aquesta mirada sistemàtica i de més, l'únic antídot, l'únic que ens pot arribar a salvar, entre cometes, és confiar i desenvolupar els nostres propis superpoders. Cadascú, en funció del seu moment vital i de les seves habilitats, uns o els altres. O sigui, busqueu la vostra pròpia combinació, la vostra pròpia llista de superpoders. Vale. A vosaltres per aguantar. Vull fer una cosa que no he fet mai. La checo i dono una abraçada a l'Albert. Fantàstica, Albert, fantàstica. El meu moment, pot ser el moment de tots, però m'he sentit reflectit, sortir a càmera, en totes les que has posat, en totes, des de la primera a dormir bé. Falta el micro. No tenim el micro, sí, el tens aquí. El dormir bé. Des de la primera, jo no sé si és l'edat, no sé què, però des de la primera dormir bé. Algú tindrà a veure, suposo. Fins l'última, sembla que m'estigués llegint
Però no sóc jo, és tota la gent. I quan anem al teu blog i mirem la lectura, la lectura, la lectura, avui s'explica que tota aquesta col·lecció de lectures que són hipervariades, quan fas la condensació, surt això, el full de ruta. Diu, no, no, tenim un full de ruta d'aquestes 30, jo crec que podria ser per orientar avui a moltes, jo dic, estem en la societat de la desatenció, l'Inerari ha escrit un llibre que és la societat de la ignorància o del desconeixement, estem parlant d'aprendre en la societat de los despistados. Jo crec que aquell full de ruta que tu has dit fa tot un cercle que envolta moltes preocupacions que tenim ara i que faríem bé tots de tenir. Jo me lo posaré com una infografia. Però no, mira, aquesta jo crec que ha estat boníssima, eh? I no vull ja treure més temps perquè jo sabia que estava fora de temps. Pregunta. Però no podia tallar. Diu, no me lo pierdo, no me lo pierdo. Pregunteu-me una cosa, eh? Sí, sí. Ja va ja obrint. Si n'hi ha alguna persona sí. De online que ha fet alguna pregunta o de les persones que estan aquí. Dani, comença tu, sisplau. Sí, aquí tot és molt discutible, eh? O sigui, cadascú podia trobar les seves 15... Ja fent una ronda de preguntes. Qualsevol, vinga. Jo, clar, jo vinc... Mira, doncs era... Has començat per dormir bé, que sembla la més trivial, no sé, sembla la més... Sí, com... De fet, inclús venim d'una època on estava inclús sobrevalorat dormir moltes hores o dormir. És a dir, no, aprofita el dia i dorm menys, no? Aixeca't, vés a dormir tard i aixeca't aviat. O sigui, radicalment fals. O sigui, és un parany. És un parany físic i mental, sobretot mental. O sigui, és ultra necessari. O sigui, res funciona si no dormim bé. Llavors, m'ha criat l'atenció. Començo, o sigui, no tinc molt... O sigui, aquestes són les super, diguem-ne... els superpoders, no? Diguem, inspirats en la piràmide de Maslow, no? Però posades... A l'ordre aquest invers ho fas, diguem-ne, què és més important o totes són iguals, o sigui, no ho acabat de veure. Parles de la interrelació entre totes. Sí, en el fons començo per les últimes. O sigui, la base és important. O sigui, sense dormir bé, la resta no tenen cap sentit. O sigui, és que no apliquen. Llavors, has d'anar pujant esglaons. Aquesta és l'aproximació. Sí, podria haver començat primer posant el número 1 amb dormir bé. Bueno, ho he fet al revés, així. No, està bé. Per aconseguir la pregunta. No. I la recomanació del llibre per què dormir. Jo soc veterinari, eh? I faig temes de gestió del coneixement, no? Però fixa't que és comuna a totes les espècies. Diuen, no, però este no duerme perquè està de pie. Diuen, no, està durmint. Sí, explica. Sí. Clar, però és molt interessant. No, només era això, que tu has remarcat la interrelació també. Sí. A mesura que vas pujant els esglaons, te n'adones que les interaccions seran cada vegada més clares i més directes. Sí. Una pregunta més. A mi em va cridar l'atenció el tema de la intel·ligència artificial. Jo penso que és un tema que s'està desenvolupant d'una manera molt ràpida i jo penso que a curt termini, 3, 4, 5 anys ens impactarà ja bastant de ple tot aquest tema. I clar, jo penso que impactarà tant a l'esfera personal com a nivell professional, no només en això. No? Penso que el desenvolupament d'aquesta intel·ligència artificial doncs, pot impactar o minvar o posar en perill o amenaçar, per exemple, de sumar els drets de les persones, la nostra manera de viure, el nostre entorn, la nostra esfera personal, ens farà que gestionar un canvi que tindrem que fer per posicionar-nos, perquè si no estàs aquí no hi seràs, diguem-ho així. No? Llavors, clar, tot això a nivell de pensament crític, no? A nivell de ciutadà, necessitaria un pensament crític, una resposta, un posicionament, alguna cosa, no? Com gestionar-ho amb els superpoders? Sí, el que deia abans, quan deia que les decisions i el criteri per entendre les coses sigui cosa vostra personal. No deixeu, no delegueu la presa de decisions o la comprensió de les coses ni a la intel·ligència artificial, ni als cercadors, ni a les xarxes socials. És que està condemnat al fracàs. O sigui, i està demostrat, a més, que ens han manipulat de forma intensiva i intencionada durant molts anys. O sigui, és que la cosa no és trivial. O sigui, han canviat i han posat presidents, això és veritat, a través de la influència de les xarxes socials.
O sigui, és que no és broma. O sigui, pensem, això ja és trivialitat, no. És que canvien règims gràcies a la intervenció, jo no dic poquètica, dic il·legal. Som éssers manipulables. Llavors, tot el que sigui informació digitalitzada i reelaborada per un ens que no controlem nosaltres directament, estem subjectes a tot tipus de manipulació, perills, o que simplement ens estigui conduint algú que té una banya determinada i que ens porta cap allà on li porta la banya. Perquè al final tots tenim banya, recordem-ho, tots. Clar, és que la gent que l'està desenvolupant i invertint en això té un propòsit clar, el que sigui. Té un propòsit que ens ajudarà amb algunes coses, però sí que és veritat que això serà una eina potser més de control, més... No? És a dir, clar, aquí... Mira, jo una de les... Abans ho he vist en la primer slide, perquè estava tapat. Una de les meves àrees d'interès i aprenentatge en els darrers temps és el tema de ciberseguretat i privacitat. O sigui, m'hi vaig ficar en aquest món perquè professionalment tenia un software i de més, ens exigien auditories de seguretat i de més, i a partir d'aquí vaig començar a evolucionar. O sigui, jo en els darrers temps, diguem que faig conya amb el meu CTO, el meu director tècnic, perquè monto amb una Raspberry que val 70 euros, m'he baixat a la xarxa sistemes operatius que es dediquen només al hackeig. I puc baixar-me programes, programari, software, de la xarxa, que es dedica a fer atacs de DDoS o puc fer injeccions de SQL i tal. Jo que no, ni tinc temps, ni tinc la destresa ni els coneixements necessaris per fer-ho això. Si això ho multipliques o ho exposes a la quantitat de gent que hi ha en el món, o sigui, tenim una quantitat d'eines de destrucció i de control a l'abast tan fàcil que, per tant, sisplau, si no delegueu la comprensió de les coses a una pantalla. Sisplau. No, i a més el tema de seguretat, ciberseguretat, intimitat, invasió d'antilles, amb el metavers, ja no t'ho digo, tot això que està venint i tal, allà... Bueno, sí, no, preocupació. Però aquí hi ha, això ja lliga molt també amb l'interès de control que té el poder. Tant els demòcrates, òbviament com els menys demòcrates, però també els demòcrates, i aquí hi haurà una lluita previsiblement interessant, serà amb el tema de la moneda digital, la divisa digital, que aquí riurem bastant quan surti definitivament l'euro digital, que serà una eina de control definitiva. Ja és quan pots gastar què i quina caducitat té la teva moneda. Però això ja serà per l'edició 54 o la 223, no ho sé exactament, però vindrà això. Ni lliure bancs, ni caixa, ni res, ja. Sí. Ho he sentit a dir. No us refereixo al llibre perquè ja no obri massa això. Vaig llegir un llibre fa poc que feia una afirmació que utilitzar efectiu, diners amb efectius, aviat serà un acte revolucionari. Ja ho és. És que és molt fort. O sigui, cap a on ens han portat? No, ara ja pago amb el mòbil o amb el rellotge. Perdona? O sigui, ho saben tot de nosaltres. I no, sempre és amb la millor intenció, fins al dia que deixa de ser-ho. O el dia que algú ha tingut una esquetxa de seguretat, hòstia, resulta que han robat les dades de 500 milions de persones. Oh, quina pena. Això està passant. I si és el teu password, vale, però si és la teva empremta digital, no te la pots canviar. O el teu reconeixement facial, però ja em diràs tu ara què farem ara. Val? Per tant, hi ha coses aquí que alerta perquè estem jugant amb elements. Bueno, més preguntes, sisplau. Sí. Aviam, de tot el que has comentat, hi ha una cosa que sí que a mi m'ha xocat una miqueta. Digue'm. Referent, jo compararíem amb el teoria de Maslow. Sí. Que és l'apartat 5, que tu has fet molt ingapeu en el tema de la concentració. I en el tema de la concentració hi ha una cosa que jo li veig una mica de contrasentit. Bueno, a part de que a mi... Què se sent? Sí, perfecte. A part de que a mi cada vegada també hi em costa més concentrar-me en fer les coses, ho veig més en el tema d'estudis i sobretot en les properes generacions de la gent més jove i sobretot en una frase que m'ha xocat molt
referent a tot el que has comentat de la concentració, que és el tema de la generació dels 9 segons. És a dir, que el tema de concentració sí que és necessari per poder dur a terme els teus projectes, per poder dur a terme en el dia a dia els teus propòsits, però també la tasca de concentració o el fet de concentració cada vegada la tendència és a que el temps es vagi reduint. Llavors, fa una miqueta un comentari o la teva visualització amb la teva experiència sobre aquest apartat de sí que és important la concentració, però també a la vegada lligat al fet de la generació dels 9 segons. Sí, és que el fet de la generació dels 9 segons per mi és una epidèmia. Hi ha dos fets que han tingut molts comentaris. Una és el per què els fills dels grans tecnòlegs de Silicon Valley estan educant els seus fills en entorns sense pantalles. Això està reconegut i ha sortit en els papers. Val? Per tant, primera evidència. Segona evidència, que jo no ho sabia fins fa pocs mesos, i és que un dels projectes que us he comentat abans, el de Dito, en l'equip de projecte hi ha uns neuroeducadors, neurocientífics de la Universitat de Barcelona, que han estudiat de forma continuada els patrons d'aprenentatge dels nois de 0 a 8 anys amb pantalles, sense pantalles, amb estímuls auditius, amb estímuls visuals, com canvia l'evolució de cadascun d'ells. O sigui, el resum curt és que les pantalles limiten el desenvolupament creatiu de les persones, limiten la imaginació, t'ho donen tot mastegat. O sigui, estem parlant que aquesta generació, encara no dels que tenen mòbil, els que encara han de tenir mòbil, estem utilitzant els smartphones i les tablets com a niñeres, mainaderes, dient, hòstia, no em prenyis, té la tablet o t'enxufo la tele, o sigui, que és l'equivalent actual. O sigui, si la generació d'ara ja tenen 9 segons de... Però visiblement això anirà baixant. El que hem d'aconseguir? Consciència de la hiperconnectivitat, consciència de salut mental, consciència de que per fer certes coses has de desconnectar i treure les pantalles de l'equació. O sigui, viure en aquest entorn a nosaltres, que no hem nascut amb la pantalla enganxada a la mà, doncs encara és comprensible. Val? Però amb gent que ha viscut amb internet des de sempre, banda ampla, ultraràpid, pantalles i tot connectat, és que és com una extensió del seu cos. Però si a aquesta gent li costarà moltíssim concentrar-se. Són gent que estan acostumats a TikToks i han perdut totes aquestes merdes. Que simplement el que estan és ocupant el teu temps i la teva atenció durant tot el projecte dia. O sigui, hi ha estudis d'adolescents que passen 8 hores diàries veient vídeos a TikTok. 8 hores diàries, de per mig. Què més fan a la seva vida? O sigui, hi ha estudis que diuen un terç d'adolescents, si a més, a les lectures i en els posts, hi ha un referenciu, Tristan Harris i demés, companyia, o sigui que en fa 10-15 anys, tots van estudiar al mateix lloc de Palo Alto, que era un laboratori on estudiem el comportament d'adolescents, d'humans, però específicament d'adolescents, respecte als estímuls digitals. Gent de Google, gent de Facebook, Netflix, Twitter, tots van aprendre allà. Tots van aprendre allà. Imagineu la cosa com va acabar, que aquest senyor, òbviament, va tenir demandes i tal, i ara es dedica justament al contrari. Ha creat una institució per tractar intoxicacions digitals. Als Estats Units comencen a haver-hi demandes contra institucions tipus Facebook o Meta, contra la intoxicació d'adolescents. És que la magnitud de la tragèdia és gegant. O sigui, en aquests moments encara no tenim perspectiva del temps, però el que estàvem fent amb els nostres adolescents és tremendo. Vosaltres fem l'exercici d'anar amb un transport públic en qualsevol moment del dia i mireu com es comporta la gent. O sigui, o mireu la sortida d'una escola, també us dic que mireu una classe, a veure què passa. Sí, perdoneu, perquè m'enrotllo. Preguntes de les persones que han assistit. Alguna pregunta aquí més? Simplement afegir que les conseqüències a llarg termini d'això és que, clar, és una societat molt més manipulable.
I si ara, a més, diuen, no, ara ja no són xarxes socials, ara hi ha intel·ligència artificial que ens filtra i ens reelabora la resposta. Hòstia, perdó, tenim un problema. Encara més gruixut. Bueno, la pregunta, Maix, és, sisplau, del públic, de les persones que estan en casa. Sí, per exemple, diuen, el multitasking provoca esquizofrènia mental. Boníssimes les recomanacions dels llibres, una altra. Pausa. Tu no eres una lista de tareas pendientes. Una altra persona. És un llibre també que no l'ha referenciat, però t'aconsello que... Recomanar tenir pensament crític, ètica i moral no es fa d'un dia per l'altre. Crec que és un procés llarg i complex que comença amb l'educació a casa i es perfecciona a l'escola. Sense això, per més llibres i cursos que facis, ho veig difícil. Absolutament. Aquí cadascú pot el seu granet de sorra. Un segon, eh? Una altra pregunta. Vaig? Sí, sí. Una consulta, diu, les administracions públiques actualment es fonamenten en estructures d'hiperespecialistes. Creus possible implementar els superpoders en l'administració pública? Si és possible, dona'ns dos o tres claus. Gràcies. Jo crec que abans que arribi aquí hi ha altres coses que van abans. Ho dic des de la ignorància i de la distància, però jo crec que la llista de pendents és llarga. Amb tot el carinyo. Està aquí, podeu leer ja. Mai sense si tenia alguna cosa més. No, el que passa que sí que és veritat. Una reflexió. Sí. Diu, moltes gràcies per posar negre sobre blanc que els superpoders del segle XXI estan al nostre abast i que és responsabilitat nostra aprofitar-los per millorar el nostre món i enfocar-nos al nostre propòsit. Sí. Una paraula final, Albert, ja de comiat d'aquesta sessió, que jo la trobo com... Bueno, tenir la presentació que has fet, que la enviarem a totes les persones connectades, la penjarem, que jo crec que per repassar i mirar les lectures que has posat en cadascuna d'elles. Sí, sí, sí. Jo em sentiria ja content si alguns de vosaltres feu l'exercici mental de dir, vaig a tractar d'escriure aquí, veure quines són realment, si aquests són els meus superpoders, o necessito uns altres... O sigui, ja, si obrim aquest debat, jo crec que ja serà fantàstic i hauré fet la meva aportació al meu granet de sorra a la causa. Ja amb això ja estaria gustant. Jo simplement torno a dir que m'ha encantat la teva presentació. Ha superat les expectatives, com se deia abans, hem desvirtualitzat, jo seguia, ha quedat gratament sorprès. Aquesta acumulació de lectures s'explica en aquesta presentació tan... que has fet, estàs especialitzat en el teu àmbit, però tens una visió que d'un i do. És a dir, jo m'he quedat sorprès, jo estic també llegint, però hi ha coses que aquesta me l'havia perdut, aquest llibre no ho sabia, aquest llibre, mira que segueixo el teu blog. Simplement dir que aquest és el camí. Venim, Dani, de la gestió del coneixement i fem bones pràctiques en programes, mil coses. Felicitat pel teu premi, Dani, el Col·legi Veterinari, és una experiència. Tu no has dormit bé avui. El tema, Dani, és que jo crec que ara tocaria dir, si fem bones pràctiques de programes, bones pràctiques d'experiències, jo he notat aquí tres o quatre, no era cosa aquí de fer la teva biografia, però en un moment determinat vaig trobar que havia que fer un xip i un canvi i tal, fer com una mena d'escàner de l'organització en l'àmbit públic que estem per trobar bones pràctiques d'experiències vital que podrien ser encomanar-se, que podrien ser explicar-les, reunir, no sé, 10 persones, mai se podem buscar 10 persones a l'experiència de l'Albert i mira, bons aprenedors, bones persones que tinguin propòsit, que han aconseguit, jo que és la part que més valoro, aquí el company l'ha dit,
mantenir l'atenció blindada, que avui és el de Bill Gates, per dir, com ara l'Einstein, tantes coses a Bill Gates, mantenir l'atenció focalitzada, avui és el gran honor, és el que diu les grans empreses, una persona que no estigui desconnectada. I ja no és un tema d'edat. No, per descomptat. O sigui, un dels aprenentatges, no ho he comentat, un dels aprenentatges de Foxit, després de centenars de projectes formatius, nosaltres fem trackings de l'aprenentatge i tal, si el patró repeteix qualsevol tipus de companyia, sector, inclús es diria nacionalitat. Si, com a molt, a les organitzacions hi ha entre un 5 i un 10% d'inquiets. És el que nosaltres anomenem el llevat crític. O sigui, que per fer el pa, el llevat és un element petit, però que produeix un gran canvi. No hi ha moltes més persones a una organització que tinguin aquesta capacitat d'aprenentatge i de fer coses, i de fer coses diferents. Llavors, els responsables de recursos humans van bojos per identificar el llevat crític, que a més no té res a veure ni amb l'edat, ni amb el perfil acadèmic, ni amb la seva posició jeràrquica en la companyia. Perquè hem trobat i hem identificat grans stoppers en el comitè de direcció. O sorpresa. Sí. O sorpresa. Val? Per tant, els responsables de recursos humans van bojos per identificar en els projectes de formació qui són aquests addictes al coneixement i a l'aprenentatge, perquè aquests són els que cal captar per fer ambaixadors del canvi. Sí. I això qualsevol organització, i això aplica també a l'administració pública. Eh? Quines persones dintre l'organització tenen aquest esperit de fer coses diferents, d'aprendre, de canviar i de posar coses en marxa. Això és el que deia, el principi actiu que hem focalitzat en aquelles persones que d'aquests 20 poders, superpoders tenen, trobar la manera de que això se pugui encomanar a l'organització. Jo crec que aquí no s'ha obert una porta per trobar aquest element que podria ser, tu has dit agent de canvi, no sé com dir-li, quin nom dir-li, però que seria com inspiradors. Necessitem persones inspiradores, dir, que s'hagin mantingut focalitzat en la dificultat avui que atenta. En la, sí, i sobretot que siguin terrenals. No volem superherois. Volem gent normal i quotidiana, o sigui, com nosaltres, eh? O sigui, que van a comprar el pa al mateix lloc que nosaltres, o sigui, aquestes coses. No volem allò... No, són o sigui, messis i també n'hi ha poc. O sigui, no, extraterrestres, no, gent normal i corrent. Sí, sí. Doncs molt bé, hem fet més de l'hora prevista, però jo crec que pagava la pena estar aquí avui en l'Albert García Pujadas. Això continua en el seu blog. Jo torno a dir, ho recomano, perquè jo no sé com tu fas, és una pregunta que m'ha quedat, 2 entrades a la setmana. Com tens tant temps per llegir llibres i resumir-los? Et dono un truco. No miro la tele. No miro la tele? No miro la tele mai. Les sèries tampoc, mai, sisplau. Mai. O sigui, fa molts anys que em vaig desconnectar de la tele... La tele no perd. Yeah. I les sèries, alguna vegada, molt de tant en tant, alguna marató d'aquestes d'un cada setmana, però normalment no miro mai la tele. Yeah, yeah. Jo me'n sospitava, eh? Perquè... el dia que vam posar noves. No quadra. Perquè aquí l'equació és aquesta. Si vols llegir, has de deixar de fer... Sabeu els meus grans plaers vitals? Discutir, en termes oberts, de llibres amb els meus fills. Compartim lectures. No sempre compartim el mateix punt de vista. Però hi ha unes coses que més ple m'han generat és discutir amb els meus fills un dissabte al matí, esmorzant, que venen a esmorzar o a dinar o a sopar. Si aquest llibre que m'has passat, no estic d'acord amb tu, que tu em vas dir que tal i tal, jo ho veig totalment diferent. No parlem-ne. Sí, sí. O sigui, això és dopamina. Però, vamos, això compensa moltíssimes coses. Sí. I el bloc és un acte de resistència, però sobretot és un acte d'aprenentatge. Sí. Sí, sí, jo generositat. Jo aprenc. O sigui, jo ho faig perquè jo aprenc. I després ho comparteixo. Exacte, és compartir-lo després. Doncs no tenim més temps. Jo crec que avui ha pagat la pena estar aquí i torno a dir, continuem en el blog de l'Albert perquè no defrauda. No? L'última és Maverick, és a dir, que és el lideratge arriscat o audaç, però si trobes el fil de post-relacionat, pots estar enganxat 2 setmanes. Sí, cadascú que faci el que vulgui. Moltes gràcies. A vosaltres. Vinga.